pellizca lo que pasa. El dia 12 de novembre de fa 100 anys, en esta plaça, en la plaça de l'antiga plaça de Castellar, se va fer la primera reunió de la Unió Deportiva Alzira. A partir d'ací és quan naix el club de futbol de l'Alzira i avui hem volgut commemorar el centenari de l'Alzira instal·lant 4 plaques en els primers camps de futbol on se practica l'esport de la UDE. Hem anat primer a lo que és l'Arenal, després al carrer Pintor Andreu, a l'estadi de Venècia i hem acabat així aquesta tournée en companyia de presidents, directius, d'entrenadors, en definitiva, en la gent del futbol de l'Alzira. Com a regidor d'Esports els he agraït la seva col·laboració, la seva implicació, com no pot ser d'una altra manera, en el centenari, perquè 100 anys no és fàcil de complir, i la UDE Alzira en la seva categoria deportiva i a través dels seus directius i presidents, jugadors i entrenadors han fet 100 anys d'història en el nostre poble.